xiquets, xiquetes, com esteu? Tot de veritat? I amb la poesia què? Donant-vos alegria. Poesia i alegria. Dues paraules que s'enjunten per fer una rimeta, d'això ja en parlarem. Però anem a seguir jugant. I juguem ara amb tot el grup, amb tota l'aula. Anem a parlar d'una història fantàstica que es diu onomatopeia. Sí, no em mireu així. La onomatopeia fantàstica, l'onomatopeia meravellosa. Què és això de l'onomatopeia? Són ruïdets, són formes vocalitzables de dir ruïdos. Per exemple, com fa una campana? Tu mateix. Ding-dong. Fantàstic. Doncs això seria una onomatopeia. Mireu, hi ha un poema que diu ding-dong, sona la campana, l'altre li respon ning-nang, a l'envelat tiro-riro, a la fira tururut, fent bum-bum i nyigo-nyigo, els músics han corregut. Uns van a peu, trico-trico, uns en carro, banzim-banzam, el que fa xin-xin dormia i es vestís patim-patam. Sonen valsos, zigo-zigo, les faldilles fan fru-fru. Tot fent xiu-xiu les veïnes, nyic-nyac s'esbaloten i fan gluc-gluc. És l'estiu, mosquits, ziu, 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 xim-xim, cauen 4 gotes fins que al carrer fa xip-xap. Ai, la festa, gori-gori, amb tot l'envelat munyant, tothom va fer nyam-nyam. Això són les onomatopeies. Doncs ara anem a jugar a que les feu vosaltres. Fiqueu-vos tota l'aula plantada, tots de peu. I anem a agafar les nostres famoses cartes que tenim ací. Així és que agafeu-ne una cadascú. I, per exemple, imagineu-vos que teniu aquesta. Una vaca. Quin seria el soroll de la vaca? Mu! Molt bé! Perfecte. Doncs així ho heu de fer amb la resta de les cartes que vagin eixint en l'aula. I tots i cadascun direu la vostra onomatopeia. I al final el que heu de fer és fer entre tots que totes sonen ben fort. Mu, nyigo-nyigo, zim-zam, zum, nyam-nyam, fruc-fruc, fru-fru, tiroriro-tururú.